La Casa de la Cultura de la Pobla va viatjar cap al continent africà la vesprada de divendres, amb motiu del concert organitzat per l'ONG Juntos por Senegal. Una cita festiva que a través dels ritmes, les cançons, les melodies i els balls del continent africà buscava poder arreplegar fons econòmics per a que l'ONG continuï amb els seus projectes solidaris. L'espectacle va estar organitzat per la Coral de Ribarrotxa Veus del Túria, amb el seu espectacle africà. Està esperant, anem a fer un espectacle que es basa en Àfrica i en cançons del continent africà, a vegades de Sud-àfrica, a vegades del centre, cançons d'estima, cançons de cuna, cançons alegres, i per intentar transmetre tot el que Àfrica significa per a nosaltres, que és llum, color, diversitat, alegria i ritme. Hoy hemos venido para hacer el concierto que está relacionado de cultura africana. Y pues África es un continente muy grande y cada uno tiene su cultura. Por ejemplo, yo soy de Ghana. En Ghana tenemos otro tipo de cultura que es de danza, y el baile y la canción. Y las canciones, y pues nada, es lo que vamos a hacer ahí, aquí, sobre cultura africana. El cor Veus del Túria és un cor jove format per diverses veus de la comarca del Camp de Túria. Este cor va néixer amb el compromís de ser un cor diferent, reivindicatiu de la llibertat i de la solidaritat en tots els seus àmbits, i així es fa patent en els seus diversos repertoris i actuacions, plens tots de força i autenticitat. De la mà del seu director, Andreu Soler, s'ha aconseguit unir gent molt diversa que té una mateixa passió, la música. I de música africana va anar l'espectacle que interpretaren a l'auditori. La cultura africana, tan rica, diversa i diferent entre ella a la mateixa vegada, té el seu reflex també en la música. L'espectacle buscava acostar al públic els costums musicals i culturals d'Àfrica. El cor Veus del Túria som un cor comarcal, assagem en Ribarroja i som un cor de distintes edats i fem espectacles de distinta índole. Enguany estem fent Àfrica, l'any passat vam fer Amèrica i assagem més diumenges per les vespres, i és un grup, pues, això, que volem passar-s'ho bé a vegades fem concerts per l'estranger, i ara estem així, en la Pobla de Bona. En València estoy en varios grupos, ¿vale? Estoy en un grupo que se llama Voices of Africa, en español es Voces de África, que hacemos algo de interculturalidad, y también hacemos danza y hacemos percusión. Y pues nada, y también estoy en otro grupo que se llama Quesito, que es un grupo senegalices, que toco bajo y también toco percusión. Y pues nada, y eso es lo que vamos a intentar hacer. Una vesprada amb un espectacle amb un ritme trepidant, ple de força, que va transportar al públic que estava a l'auditori fins al continent africà, per mitjà de la seua música i dels seus ritmes més tradicionals.